La Guàrdia Urbana està impartint xerrades sobre seguretat als casals i centres de gent gran de tots els districtes per evitar que siguin víctimes de robatoris tant a casa com al carrer. L'objectiu és reduir la seva vulnerabilitat, reduir el que sigui objecte de victimització, de que algú, sabent aquestes informacions que ells de forma gratuïta o innocent poden donar, els col·loqui al seu punt de mira i, per tant, d'aquesta manera prevenir aquestes situacions de risc o de vulnerabilitat. No obrir la porta a desconeguts, no baixar les persianes durant les vacances ni explicar quan marxes fora, llistar els objectes valuosos per si es produeix un robatori a la llar i portar per separat les claus i la documentació. Aquests són alguns dels consells que els agents donen a les persones grans. Bueno, ens han d'explicar totes les coses de seguretat per nosaltres, perquè, és clar, els altres estan molt llestos i molt espavilats. Llavors nosaltres hem d'estar al tanto, de saber que no hem d'obrir la porta a ningú, que no hem de saber si anem al banc sempre acompanyades. Generalment no tanco mai les finestres, com ella ha dit. Diguem, les persianes no les baixo mai, no. No, perquè ja és una cosa que ja és de lògica, que es veu que no. I la correspondència també ja me la faig vindre a buscar pels fills. Les xerrades també inclouen consells de seguretat viària bàsics, com ara caminar per les voreres, respectar els passos de vianants i els semàfors i sortir del vehicle pel costat de la vorera. I a vegades ens donem compte que fem coses que no les hauríem de fer, creuar a vegades en vermell, no hauríem de fer-ho, però ho fem. A Barcelona hi ha 340.000 persones majors de 65 anys, però les dades confirmen que el seu índex de victimització està per sota de la mitjana.